Per cert, ja un oient ja ens ha enviat una pregunta per a vostè sobre el velòdrom del camp d'esports. A aquest oient li agradaria saber si hi ha previst fer alguna remodelació ara que hi ha molta activitat, ja sigui de ciclistes o de patinadors. Bé, jo crec que és un tema que s'ha de prioritzar, és a dir, els recursos són limitats. Fa no massa anys, crec recordar 4 anys, vam adequar, millorar clarament el velòdrom del camp d'esports, que té temes estructurals de fons, és a dir, avui no s'hi pot fer per dimensions de la corda del velòdrom competicions a nivell nacional i internacional, no compleix la normativa. El mateix terra és un terra dur i no és un terra tipus parquet, que és el que permet fer competicions com a tal, no? Però és un tema de prioritats. Nosaltres crec que amb inversions esportives n'hem fet i n'estem fent moltes. Vull recordar els 7 camps de futbol de gespa artificial que vam fer, o el poliesportiu Balàfia Secà, que estem a punt d'acabar, o les obres que començarem ara, que són les de piragüisme. Bé, doncs tocarà, quan hi hagi els recursos econòmics adequats, doncs tirar endavant un projecte de velòdrom quan se faci, quan les entitats vinculades al ciclisme així ho proposin, ho impulsin, etc. i buscarem llavors les ajudes corresponents de les altres administracions.